és en Llorenç Ortiz, és representant d'Extinction Rebellion, justament el moviment activista que hem vist en aquest interessant documental, i per tant segurament que ens podrà transmetre molt directament l'experiència d'aquest grup, d'aquest moviment. I en David Barba, que serà una mica la persona que coordinarà aquest debat, aquest col·loqui. Ell és periodista i és director de l'editorial La Llave. Per últim, en Daniel Turón. Ell és membre del grup interreligiós de crisi ecològica i espiritualitat d'Audir. Gracias. Bueno, buenas tardes. Procuraremos no extendernos muchísimo porque es domingo por la tarde. Ha sido ya mucha información y, bueno, pues procuraremos no hacerlo muy largo, ¿verdad? Pero el rato que os apetezca acompañarnos, pues creo que será interesante también. Os había propuesto tener una charla informal, un poco de debate, de ver qué nos había parecido la película, escuchar también vuestras preguntas o vuestros comentarios. Y a mí me gustaría comenzar con una pequeña opinión, quizás os pueda parecer un poco provocadora, pero yo lo digo desde mi sentir, y es que la persona con la que más he empatizado en la película es este señor tan enfadado que sale al principio. No sé si a alguien le habrá pasado lo mismo, puede que no, y puede que alguien quiera tirarme un tomate, pero me da la sensación de que su rabia es muy valiosa, y me da la compasión de que es una rabia que no tiene dirección. Entonces, si os parece bien, no sé si es por ahí por donde comenzar, pero si os parece bien, me gustaría pediros que comentarais algo sobre este señor, del que por otra parte, por un momento he estado tentado de reírme, quizás os ha pasado, porque esta rabia a veces puede ser muy graciosa también, pero no he querido caer ahí, no me parecía. Bueno, quizás antes os apetezca decir algo como hola, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Quizás será mejor empezar por ahí. ¿Cómo estás, Berta? Bien, por ahora. Si podem mantenir el català, sisplau. Està bé. Doncs és normal, crec, que aquesta afirmació que acaba de dir el David, perquè és el que ens trobem moltes vegades amagat en el fons del nostre cor i del nostre pensament, i posar-nos en el lloc d'aquest senyor a vegades és relativament fàcil. El que passa és que justament aquesta pel·lícula a mi el que m'impacta és el que diem resistència, o sigui, la capacitat tan forta de resistir des d'una actitud que possiblement és la que ha dit David Lloyd, que és no una sensació d'interrelació, de comunió profunda, sinó que és a vegades simplement intel·lectual. Tothom pensem, des del budisme i des de qualsevol espiritualitat, la importància de que tots estem interrelacionats i la Terra no és quelcom afegit, sinó que som Terra. I per tant és importantíssim el que, si volem ser, la Terra ha de ser. I per tant aquesta no és una empatia qualsevol, és una comunió amb la Terra. En aquest sentit, tots ho pensem, però l'acció no violenta, l'acció que en el budisme està també molt clar, això que implica, com deia David, el no ego, el oblidar l'ego i veure des de lo profund el que correspon en el moment, això és d'una resistència tremenda, que jo empatitzava amb la senyora que plorava, aquella que davant d'aquella gent que li volia convèncer. M'encantava l'actitud tan forta d'alguns dels protagonistes, però aquella dona era jo mateixa, o sigui, no cal ni la més mínima diferència davant d'una situació com aquesta, però vull que parlen els meus companys. No sé si queréis decir algo sobre lo que he dicho, pero también aprovechar para hacerlo un poco más dinámico para, por ejemplo, Llorenç, que también enlaces con contarnos ya
tu propia experiencia en Extinction Rebellion. Bueno, y también comentábamos algunos temas, ¿no? Por ejemplo, que nos cuentes también pues, cómo funciona esta Comisión de Cultura Regenerativa, y qué sé yo, los aspectos que nos quieras comentar. Daniel, luego vamos contigo también. Bueno, disculpa que me emocione también. Solo mencionarlo otra vez, ¿no? ¿Verdad? Porque... Hola? Sí? Perdó, sí, no? Que m'emocioni també, no? Perquè ens hem de commoure, no? O sigui, amb empatia. O sigui, aquestes persones que estan allà, que també estem aquí, doncs, què ens arrisquem? Un arrestament, no? O sigui, ser arrestades. Però hi ha centenars i centenars de persones que estan patint això en països on no només les arresten, sinó que les maten. No? Desenes i desenes de persones que moren intentant defendre la vida de la terra. Mines d'extracció que després afavoreixen a països desenvolupats, en teoria, no? Hi ha tot això et donaria per xerrades, aquesta relació que hi ha dependent del consum, de la comoditat. No ho dic per sentir-nos culpables, sinó per ser conscients. En un principi principal, una de les coses que em va fer entrar directament en aquest moviment és que tenia un 10 principis que s'han mencionat. Un dels nois que medita i que va deixar de ser doctor, a mi se'm queien les llàgrimes un altre cop en veure, per mi, bodhisattva, em surt la paraula bodhisattva. O sigui, no veig diferència entre aquestes accions i les de Thich Nhat Hanh o qualsevol persona compromesa, no? És acció conscient i coherent, això, no? Amb amor, amb compassió. Sentir les paraules amor allà, en aquella mobilització, aquesta pau, dir gràcies quan t'estan dient que t'arrestarem, i diu gràcies, no? Alguns d'aquests també, no? Això és molt poderós i és Gandhi, és Martin Luther King, és Berta Cáceres, exactament. I aquí tenim una situació afavorida políticament i que sinó que jugar-nos 9 hores a la presó, no? Aquí, bueno, ja parlaré, aquí hem fet coses, degut a situació territorial, doncs no hem arribat encara en general, i perquè no teníem suficient gent, a fer coses tan poderoses com la que han fet a Regne Unit. I també l'historial aquí de la resposta policial és diferent a Regne Unit. I llavors aquí ens hem pres una mica diferent, de moment, no? Però en general hi ha bastant respecte de les forces policials aquí també. I sí, a mi també m'ha commogut, m'he oblidat que has preguntat. Aquí, bueno, que el moviment aquí està actiu, aquí a Barcelona, mireu la web xrbarcelona.org, i allà si voleu. I tenim una comissió de cultura generativa, amb la qual Daniel i jo som part, el Jaume aquí també, i us animo a connectar i a caminar cap a aquest camí. Hi ha 3 coses principals que podem fer, penso jo, que és construir un món en el que l'Intercer és part del que és com hem d'organitzar-nos, i una altra és cridar l'atenció sobre això. Inclús polítics ens han dit heu de sortir al carrer perquè així tenim la justificació per fer les polítiques que semblen radicals però que la gent no sap que ens són necessàries. I la tercera és el treball interior que necessitem fer. I la gent especialista en treball interior, com la majoria que estem aquí, hem d'anar tirant cap a aquestes accions, no? Que ja segur que moltes en feu, no? I la gent que potser està cridant allò també ha de fer la feina interior, no? Que estem connectant aquests mons, no? I volia animar-vos a això. Daniel,
Suggeria als Llorenç que parlessis dels futurs possibles, també. Així que, petit anàlisi. Sí, potser primer el que tenia en ment i després en fi. Bueno, primer volia agrair molt a la coordinadora i a l'organització, a la Montse, l'organització de l'esdeveniment. És un exemple de bodhicitta, del que s'ha d'anar fent, de sortir del coixí i activar coses. I agrair també al món vegetal que ens regala l'oxigen que estem respirant ara mateix. Sobre el senyor aquest, clar, jo l'entenc, però entenc que aquesta ràbia ve de l'ego de no poder seguir fent l'activitat de creixement industrial que tenim, de no poder seguir això, fent aquestes coses, i tots tenim aquesta ràbia de que necessitem de créixer, necessitem contenir-nos en el consum, perquè consumim 3 planetes com a europeus mitjans, la nostra petjada és de 3 planetes, llavors hem de reduir coses. A mi m'agrada pensar en el budisme compromès, en David Lloyd, John Macy, Thich Nhat Hanh, tot aquest moviment, com una mica l'arquetip mític històric de Padmasambhava. Padmasambhava, quan va arribar al Tíbet, es va trobar una espiritualitat individualista, egoista, que buscava el poder personal. I llavors ell va transformar això a través de la compassió i a través de poder crear comunitat i transformar aquesta espiritualitat cap a una visió col·lectiva. Una mica en el moment en el que estem. Un exemple, recentment, en el grup d'Exerra, un company comentava que tenia ecoansietat, va anar al terapeuta i li va dir que això era fruit d'una fantasia oscura cap al futur causat per un trauma amb la seva mare. Aquest és el nivell de negacionisme en el que estem social, no és només de la psicologia, és de la filosofia, de la humanitat, de l'economia. Vull dir, no estem veient la crisi ecològica. Hi havia un lema que m'ha agradat molt, que era estima i grief, love and grief the earth, estima i sent el dolor de la terra, que és una mica el treball que fa John Macy, per exemple, de connectar amb aquest dolor de la terra per transformar-lo, i aquesta ecoansietat, la millor forma de transformar l'ecoansietat és saber que estàs fent el que has de fer per la terra, per transformar les coses. I aprofitar també, com que vinc una mica també en nom d'Audir, doncs el dimecres tenim una jornada aquí a l'Espai Jove de Gràcia, organitzat per Audir, podeu buscar també al Twitter o al Facebook d'Audir, sobre el treball que reconnecta de John Macy. Farem un treball de 2 horetes el dimecres i us convido els que vulgueu, és gratuït, a que pugueu assistir i no només pensar sobre el canvi climàtic, sinó vivenciar-ho i fer dinàmiques de quin és el nostre paper en la transformació. No sé, m'havies preguntat algo más, però com... Sí, lo de los futuros posibles. Ara s'està pensant molt, hi ha com molt aquest impuls utòpic d'imaginar futurs possibles més enllà de les distopies que ens venen a Hollywood i que tenim, diguem, molt presents. Òbviament hem de tenir present el que no volem, les distopies i aquest futur el que no volem deixar als nostres fills, als nostres nets, a les següents generacions, però també hem d'imaginar què és el que sí volem i com construir això. Cada vegada hi ha més força amb el que és la ciència-ficció climàtica, d'imaginar aquests futurs, però no és ciència-ficció, és realitat. Hi ha escenaris que bàsicament puc explicar els 4 que estan plantejats en les metodologies així ràpidament. Un és el de creixement, que seria un escenari més llibertari, on tots fem un consum responsable, que per cert actualment hem de pensar que en un llenguatge budista el consum irresponsable tant d'animals com volar i contaminar el cel amb CO2, tot això genera karma, genera un karma cap a les següents generacions de patiment, i hem d'evitar i reduir com puguem el nostre consum en moltes coses. Però llavors un futur és aquest, l'altre futur és construir una transició ecològica transformadora, l'altre seria una transició ecològica més corporativista, del rentat verd, i finalment el quart escenari, que segurament és un dels més probables i dels menys desitjables, que seria l'ecofeixisme. Llavors hem d'evitar aquests escenaris i buscar escenaris que siguin constructius. Això és una mica el que planteja actualment la sociologia dels possibles 4. N'hi ha més, però aquest és en grans termes. Ara mateix hi ha 3 llibres. Un és el del David Lloyd, Ecodharma,
Hi ha un parell més, Esperanza Activa, de Joanna Macy i Chris Johnston. Johnston. Afegiria un tercer que es diu Vivir en un mundo sin remedio, de Curtis White. Curtis White no és tan conegut potser al públic d'aquí, però és un filòsof americà, és molt admirat per Slavoj Žižek, per exemple, era molt amic de David Foster Wallace, i és un home que parla també d'aquesta idea, una mica els 3 llibres comparteixen aquesta idea de que tinguem esperança, activem-nos, però si realment hem de desaparèixer, fem-ho amb honor i amb amor, amb entrega i havent comprès el valor de la vida. Llavors veig que aquesta és una idea que a poc et sembla que s'ha fet un lloc al budisme. Contemplar també aquesta possibilitat de desaparèixer i com fer-ho, com estar davant d'aquesta possibilitat. M'agradaria que ens comentessis l'esperança primer de tot, però després comentar alguna cosa sobre això. Sempre tinc problemes amb la paraula esperança, perquè està molt associada a expectatives sense veritable arrel. I això no és en el budisme, evidentment, i ni en ninguna religió, podríem dir, o ninguna espiritualitat profunda. Donat que el que pretén l'esperança, si la rescatem una mica, és que sigui una aspiració profunda del ser, i el ser no és solament antropomòrfic. El ser los éssers són innumerables, diem, en el budisme, no en el Zen. I és el nostre anhel com a bodhisattvas de que tots es salvin, no? I en aquest sentit, l'aspiració profunda del ser sí que és una esperança que jo crec que és possible. O sigui, és una utopia que té que tenir l'utopia, però té que tenir la projecció concreta, perquè si no l'utopia no arriba mai. Entonces, esa projecció concreta és el que ens toca a tots nosaltres, no? Però d'on surt aquesta esperança o aquesta aspiració profunda? Ha de sortir justament d'esa experiència profunda d'una interconnexió, d'un interser, som completament en l'altre i l'altre és en nosaltres, i l'altre no solament és l'ésser humà, sinó en tots els éssers, i també la Terra, evidentment. Penseu que el gran mestre del Zen, Dogen Zenki, per exemple, que l'ha nombrat també David, dice, la ment humana, esa ment desperta, esa ment sàvia, ese ser, són les muntanyes, els rius i la gran terra, no? O sigui, i tot això suposa, jo crec que aquesta utopia o aquesta esperança té un verb molt femení, que és el cuidado, el tenir cura, però cura molt pròxima, aquestes que deia Daniel d'aquestes línies, aquests eixos, diguem, no? Són molt a prop de nosaltres, de la nostra vida, de la nostra utilització de l'aigua, del menjar i de la cura amorosa a l'entorn, a tot l'entorn i de tots els éssers, torno a dir. I jo crec que aquesta utopia funciona, també implica carregar-se les distopies, que són moltes, però l'utopia existeix i si la projecció, jo crec que són molts, que hi ha una consciència que cada vegada se desvella més i que aquesta consciència pot fer un canvi, no ho sé. Estem una mica endarrerits, això és veritat. Doncs, sí, molt maques paraules de poder sentir tot, observant els altres, sentir-nos, no? Veure l'altre, sentir-nos, sentir tot part un part del tot, no? I tots els éssers, no? Estem en aquesta situació. Sentiu bé? Sí. Vale. I bueno,
ja et dic que això donaria per fer més, no? Perquè si no, no tenim el temps ara, no? Però hi ha molts aspectes d'aquesta pel·lícula que són analitzables i són molt rics. Situacions que ocorreixen. Aquest senyor, hi ha una part que té raó, hi ha una altra part que ignora, no? La ignorància que és comuna, no? En un món que és el resultat de les accions dels éssers que habiten en ell. Aquest món, no? La situació que tenim ara és el resultat de les accions dels éssers que estan en ell. Estem en un món anant cap a la destrucció de la vida. 200 espècies morint al dia. Els mitjans necessiten donar importància a això. Però tampoc perquè ens estirem els cabells i diem oh no, què hem de fer? No? També necessitem les opcions, el canvi, veure el canvi. L'opció d'un món viscut des d'aquesta comprensió i visió del cor, com el Petit Príncep, no? Amb uns ulls que miren des del cor. Perquè la felicitat, que és el que volem tots, totes, tots els éssers volem la felicitat, si comprenem què és la felicitat i que la felicitat dels altres i els altres són immensament importants també, la plenitud de la nostra felicitat incrementarà i multiplicarà. I aquesta comprensió és el despertar de la realitat tal qual és. És la realitat. No? Llavors, és per això, una de les 3 demandes de Extinction Rebellion és la veritat. No? És una de les raons per les quals vaig entrar així. L'XR budist al Regne Unit és massiu, és enorme. Convido a que hi hagi una mica d'XR budist per aquí. Jo soc budista, més d'allò, però l'etiqueta no és important. Simplement crec, no? Que podem connectar amb tots els éssers profundament i que la plenitud de la felicitat que obtindrem amb això va més enllà de si hi ha mòbil, paraigües o no, o el que sigui. Aquestes eines que utilitzaven en temporals. Bueno, et donaria per molt, no? Però volia simplement comentar això i veure i poder alegrar-nos per aquesta plenitud d'aquestes persones que hem vist practicant allò i que jo tot experimentat, hem experimentat aquí, alguns companys aquí, companyes, i nosaltres fent això. És molt potent. Sí, sobre el tema d'acceptar, no? Joan Amici diu una frase que és molt maca, les etardors també són boniques, no? Vull dir que al final de la vida, al final l'extinció de la vida humana, i potser la vida dels últims 65.000 milions d'anys d'evolució en aquest període, que és el que estem ara destruint, no? Els éssers humans, doncs d'alguna manera veure aquest final, però clar, s'ha d'anar molt en compte, no? Una cosa és resignar-se, no? I l'altra és acceptar, no? Un pot acceptar i seguir lluitant, no? Com diu, fins i tot, també perquè hi ha diferents escenaris, sabem que si estem en el pitjor ara mateix, més o menys, podem dir que estem en el pitjor dels escenaris, segurament no complirem l'1,5 i el col·lapse serà irreversible. Ara, quin d'aquests escenaris, però si més m'aguanta serà més. Aguanta un moment. Clar, després d'aquest tenim això, no? Llavors, en aquests, si aquest era el pitjor, tenim uns altres 5, no? Llavors, hem de veure quins d'aquests, o sigui, no és que, vull dir que encara que el col·lapse sigui inevitable, poden haver diferents tipus de col·lapse, poden haver diferents tipus de com ens organitzem. Una cosa important, i en això, com a budistes o com a persones amb el treball interior, no és veure que jo he comentat amb altra gent, però segurament en aquests moments estem una mica crispats tots, no? O sigui, hi ha una crispació generalitzada, que hem de treballar per poder ajudar, entrar en l'ajuda mútua, ajudar-lo ahir, si veiem que necessita alguna cosa, fins i tot si no ho demana, no? I intentar sortir d'aquest individualisme i crear comunitat, no? I treballar molt això, les relacions humanes sanes, no? Perquè estem en moments de crispació i això s'accelerarà segurament, no? I doncs hem de veure també els nostres entorns com creem aquestes relacions sanes, no? I això, la diferència deia el periodista
Monbiot, del The Guardian, George Monbiot, l'altre dia, que quan algú li va preguntar una cosa similar, hem d'acceptar, què passa si... Ell es va enfadar amb la persona i dir no podem acceptar que tot l'esforç de l'evolució ara s'acabi. Llavors, el tema de l'acceptació és molt delicat, sobretot perquè realment l'ecofeixisme està acceptant, està dir, ja per lo poco que me queda, ja sabeu la frase, no? Llavors, clar, això és el que no podem permetre, això no és l'acceptació, això seria més resignació. Acceptar és dir, si realment és impossible que sobrevivim, fem-ho amb amor, fem-ho tot, però lluitem fins al final, no? Sí, només comentar que d'això, l'esperança activa, és una acceptació de la situació tal com és ara, que no vol dir que acceptis que no hi ha remei per el que vagi a venir, perquè el moment present és aquest moment. Però si et surt indignació o el que sigui, observes l'emoció, observes la causa i llavors canalitzes la teva emoció cap a l'acció, sigui la que sigui, profunda. Com heu vist algunes, aquest quadre de Van Gogh, no? El quadre de Van Gogh que va llençar aquest tomàquet que hi ha, no? I no sé si que aixequi la mà qui li va agradar molt aquest acte. Vale. Sabeu, uns pots de tomàquet que van llençar a la pintura dels girassols de Van Gogh. Que aixequi la mà qui li va agradar molt aquest acte. Vale. Que sabeu que hi havia un cristal allà, primer. Segon, aquesta noia va parlar molt clarament, molt contundentment i deia la veritat, bastant veritat. Però, sí, primer que no es va fer malbé la pintura. Segon, s'estan donant més protecció a una pintura que la vida d'aquests joves. O sigui, és una situació per impactar, i això és curiós. Això causa debat també, però que no es va fer malbé la pintura. Però si s'ha fet malbé, no ho sé. Clar, també deien de què serveix l'art si no hi ha humans, no? Per veure, vull dir, no sé, clar. Si em permets sobre el tema d'això de l'econscietat, que realment es parlava i que segurament s'ha de treballar molt més i estudiar molt més, però en general l'econscietat, Joan Macy diu que el que estem vivint és la realitat psicològica del nostre temps, la possible extinció humana, i això apartat. Joan Macy diu que la possibilitat de l'extinció humana és la realitat fonamental psicològica del nostre temps i és una cosa que hem de treballar i assumir, hi ha tot un dol climàtic, hi ha tot un treball que s'ha de fer i no s'ha de patologitzar l'ansietat. Òbviament hi ha extrems, però l'ansietat, la conscietat és el que ens porta a actuar, i el que no hem de fer és apartar-nos a fer altres coses, sinó hem d'assumir-la i treballar amb això. Hem dit que ho faríem curt, tenim temps per una intervenció. Bona tarda. Lo primer de tot us volia agrair aquest festival de cinema budista. Llavors, el que sí que volia dir és que amb aquest documental, el primer m'ha cridat molt l'atenció que aquestes 10 persones o 20 persones que estaven manifestant-se, aquí a Catalunya tenim l'experiència d'un 2017 on nosaltres érem milers de persones fent una resistència pacífica. Vull dir que nosaltres coneixem molt bé en què consisteix això, amb una intervenció policial molt dura. I per tant, d'alguna manera m'he sentit interpel·lada perquè era per uns altres motius, però molt més minsa que tot el que havíem fet nosaltres. I el que sí que pensava és que d'una forma, hi ha edats per tot, la gent gran ja no podem fer coses allà al carrer amb tendes de campanya, però el que sí que podem fer és no consumir. I jo diria que la cosa concreta i pràctica, a part de totes les filosofies i especulacions que puguem fer, és que intentem reduir el consum de roba, d'energia, de carn, d'aquestes granges immorals que tenen els animals allà posats
I això és el que hem de fer. I sobretot una cosa, el més lluny possible dels polítics, perquè abans un company estava comentant, com els polítics vegin que hi ha molts budistes, encara vindran aquí a fer-se una fotografia per recollir el vot. O sigui que continuem com hem estat i moltes gràcies, ja he acabat. Acabar de tancar. Bueno, dir-vos l'aspecte de coherència, no? Que hem volgut des del festival ser coherents amb els mateixos valors que intentem transmetre amb la selecció de projeccions que hem fet. No? I per aquest motiu, doncs, potser heu trobat a faltar paper imprès. Com heu vist, no hi ha masses cartells, bueno, només n'hi ha un a fora de cartell, no hi ha papers. Hem intentat al màxim materials reciclables. Hem acordat amb Verdi, ara veieu tots els llums encesos perquè és l'hora de sortir, però estàvem només enceses, o sigui l'estalvi energètic també l'hem tingut en compte, i a subratllar que justament aquella cosa de les sinergies, no? Que ara, durant aquest festival, és la primera vegada que els cinemes Verdi són autosuficients energèticament, perquè hi ha tota la teulada de plaques solars que estan estrenades, nosaltres no ho sabíem, vull dir que ha coincidit, això està molt bé. I què més? I per últim, doncs, com ha sortit aquí ja diverses vegades, sabem que tot està interrelacionat i tots som interdependents i volem estem compromesos amb la nostra petjada ecològica i us volem demanar que tots vosaltres també col·laboreu i d'aquesta manera, quan ara sortim, ens donaran un arbre, una alzina, que podrem plantar amb el lloc adequat, això sí, i d'alguna manera apaivagar una miqueta els efectes de la petjada ecològica que el festival ha representat. O sigui que moltes gràcies, gràcies a vosaltres per haver estat aquí, ha sigut un plaer. Gràcies. Només comentar, l'únic és que no tenim gaire temps per només el consum i la relació amb les institucions és necessària també, només per contestar aquesta allò, que no tenim temps per només mirar el nostre consum. Si no ens mobilitzem, la cosa no té molt bona pinta. I hem aconseguit, una cosa que no he dit, però que 9 persones es van enganxar a dins de l'edifici Medi Ambient de Catalunya, aquí a Barcelona, i van demanar una assemblea ciutadana climàtica. I després d'unes hores la consellera de Medi Ambient es va comprometre que la faria. I hem estat en converses perquè sigui de qualitat, aquesta assemblea ciutadana climàtica. Podeu veure més coses a la web de xrbarcelona.org i tenim informació per donar tot això. Moltes gràcies.